Punto número 11. Intervención municipal. Dictamen de la cuenta general del Ayuntamiento de Gijón, ejercicio 2023. Bé, així sí que vaig a... En teoria és el compte que es tenia que presentar en guany, entonces sí que vaig a estendre'm un poc més per a fer una radiografia de la situació de l'Ajuntament, recordem sempre, a 31 de desembre del 2023. Dir-vos que en l'informe exactament igual que continua estant l'error ixe de 8.184 que s'ha arreglat en la comptabilitat d'enguany, con lo que ja no apareixerà en els pròxims comptes generals. Resumen del 2023, van tindre un resultat positiu de 310.000 euros. El patrimoni net de l'Ajuntament és de 54 milions d'euros. Tenim pendents de cobrar 964.000 euros, que han baixat respecte al 1.070.000 que teníem al final del 2022. I tenim pendents de pagar 1.055.000 euros, que també han baixat respecte a lo del 2022, que era el 1.461, que és el que vos vinc dir, vos vinc dient quan donem compte dels informes trimestrals, que cada volta estem millor i cada volta tenim menys coses per a pagar. Val. Respecte als ingressos, cal destacar que hem recaudat 300.000 euros menys en impostos, que hem recaudat 440.000 euros més en les aportacions que ens fa l'Estat a través de les aportacions de participació de tributs, i que les subvencions han disminuït, d'inversions han disminuït d'1.300.000 a 1.700.000 euros. Val? Respecte als gastos corrents, el gasto de personal ve a ser el mateix, i sí que ha hagut un increment de subministres del gasto corrent, anem a dir que no són gastos de personal, de 3.100.000 a 3.400.000, sobretot degut a la munta tan brutal que vam patir a finals del 2022 i sobretot en el 2023 del preu de la llum. En el 2023 hem rebut 6.700.000 euros en subvencions, això és el que tenim concedits. Val? I nosaltres hem donat subvencions per valor de 867.000 euros. El que us estava comentant vos al principi de tot, ara mateix el que ens queda en balanç sense controlar, sense tindre qui és, tenim pendent per pagar 10.381 euros que no sabem a qui li tenim que pagar abans de l'atac informàtic i que no ha sigut impossible saber, però sols són 10.381 euros, que és el que iniciaríem aquest expedient per a cancel·lar-los. I a final de les obligacions pendents a final de l'any, tan sols de 45.000 euros. El que factures aprovades que quedaven pendents de pagar. Queda pendent de cobrar a 31 de desembre 1.450.000 euros. La majoria d'aquest import està delegat en suma i són coses que té suma pendents de cobrar. Val? I per últim, dir que a 31 de desembre del 2023 tenien compromesos gastos per enguany, per al 2024, de 1.350.000 euros i per al 2025 de 172.000 euros. Val? Tot el que són els indicadors financers, i sento més que bé, la liquidez immediata s'ha 68, és a dir, tenim diners per a pagar-se a voltes el que devem. L'endeudament és del 3%, quan la llei ens permetís tindre hasta el 110%.
La despesa per habitant va ser de 1.500 euros i la inversió per habitant va ser de 180 euros. I bueno, pues esta és una radiografia així molt, molt ràpida de l'estat de l'Ajuntament a 31 de desembre del 2023. Gràcies, Ricardo. Torn de paraula, si voleu intervindre. Sí, Víctor. Bueno, nosotros nos hemos abstenido, como habéis visto, en las anteriores. También nos abstendremos en esta, porque pensamos que lo normal, la normalidad sería, pues eso, tener presupuesto, luego hacer las cuentas, tener un listado de bienes, de patrimonio. Entonces, a partir de este año, pues ya pensaremos cuál será nuestra postura, pero con lo que teníamos anteriormente no podemos, no votamos en contra porque por lo menos el trabajo se ha hecho, pero no podemos votar a favor. Entonces nosotros lo que queremos es eso, que todos los gijonencos y las gijonencas pues tengan, sepan lo que es su patrimonio, sepan los presupuestos, sepan las cuentas y lo puedan ver cuando lo necesiten ver. Sé que ahora está muy de moda prorrogar presupuestos, no presentar cuentas, pero bueno, yo creo que la normalidad democrática tiene que ser otra y lo que se suele decir, ¿no? Las cuentas claras. Muchas gracias. Muy bien, pues de nuevo tiene la palabra Ricardo. Yo, la verdad es que vos agraéis el voto a favor de los grupos y el voto y la abstención, porque realmente es una situación totalmente anómala y que vamos, que lo fácil es decir, pues, voto en contra, porque no. Por lo menos los tres anteriores, esta no ha entrado en test, pero casi, ¿vale? Pero los anteriores está claro. La meva idea es esa, la meva idea es anar cumplint en tots els passos, pressupostos, liquidació, compte general, informes trimestrals, perquè jo crec que és bo per tots, és bo per nosaltres, per tindre una planificació, és bo per vosaltres per a poder fer una fiscalització com cal de l'equip de govern i és bo pel poble per saber en cap moment quina és la situació de l'Ajuntament. Sabeu que de totes aquestes figures, a mi la que més em balla és la dels pressupostos, perquè depèn de l'any i depèn de les condicions, a vegades val la pena prorrogar que fem uns nous, però que és una decisió que es té que prendre any a any, depèn de les circumstàncies i les mesures. Però està clar que tant la liquidació com el compte general té que anar en temps i forma i ben fet. A part, que és un tema tècnic, no hi ha ningú tema polític de dir lleve a estar o posa l'altre, és un tema tècnic el que hi hagi. El tema polític acaba el 31 de desembre quan han comprat una cosa o no l'han comprat. Ahí és on acaba el tema polític. Gràcies, Ricardo. Si hi ha alguna intervenció més, podem tindre un segon torn. Si no és així, doncs passaríem a votació. Vots a favor? Abstencions? Molt bé. Jo donar les gràcies a qualsevol cas que hem vist abans. També aprofite per a donar-li enhorabona a Ricardo, perquè ha sigut molta feina, també al Departament d'Intervenció, per tota la col·laboració i tota la disposició per a col·laborar en que es queda avant. Ha sigut molt, molt estressant. Jo puc dir-vos que Ricardo alguna vegada m'ha dit me'n vaig a ma casa, ja no puc més, perquè si no és complicat ha sigut, les coses com són. I ens hauria agradat també, ens agradaria que anara tot bé, tot correcte, tot perfecte, tot meravellós, però el cert és que no és així. I quan toca estar a l'altura és quan les coses venen mal dades. I aquesta situació ha sigut molt complexa, molt complicada, i tot i així hem aconseguit eixir avant i continuar en l'activitat del poble, les inversions, les infraestructures i continuar endavant. Aleshores, recuperem també una normalitat per aquesta part. Jo crec que descansarem. Ricardo, esta nit dormirà molt bé. I també agraïm des d'ací a tots els grups la comprensió que heu tingut en aquest cas, perquè les coses com són i s'han de reconèixer i s'agraeix de veres. Però jo torno a insistir en l'enhorabona a Ricardo i la tasca que ha fet com a regidor d'Hisenda, que alguna hem tingut ahir, que va abans o que va després. És de veres, s'ha mencionat abans, és voluntat política, però hem de prendre decisions i posar prioritats. I hem aplegat i per fi, aquest tema dels comptes generals està solventat. Sinó que torno a donar les gràcies per la comprensió.